El passat 1 d'agost, el Barça jugava a l'Allianz Stadium de Las Vegas el tercer i últim partit de pretemporada contra el Milan. Després de la victòria per 3-0 contra el Madrid, ja teníem ganes de tornar a veure els de Xavi, amb Fermín López com a titular, repetint Oriol Romeu i sense Gavi ni Gundogan encara amb molèsties. Un partit on no vam ser convocats ni Kessié ni Dembélé, ja que tots dos estan a punt de deixar el Barça. De Dembélé em permetreu que l'abordi en un altre episodi monogràfic on vull parlar de l'excepcional i professional jugador francès. Suposo que heu entès la ironia. Per cert, dèiem que Kessié tampoc jugava. Des d'aquí agrair al jugador la seva professionalitat. De tot el que va fer la temporada passada, destacaria el gol final contra el Madrid que ens va fer guanyar la Lliga. Així que gràcies eternes i que li vagi molt bé per Aràbia. Benvingudes i benvinguts al Córner, un podcast sobre el Barça en català. Com dèiem a l'entrada, tercer partit de la pretemporada amb molts canvis respecte al clàssic i amb uns quants noms destacats. Ja ho dèiem abans, Fermín López, la gran sensació de la pretemporada, Oriol Romeu, el tapat que molts no volien i que va fer juntament amb De Jong una masterclass al mig del camp. Però anem per pams. M'ha agradat Ansu Fati. No ho vull dir molt alt, però no el veieu més alliberat, més fresc, més àgil? Ansu va ser l'autor de l'únic gol del partit i Déu-n'hi-do quin gol, dels que feia abans de la lesió. A veure si aquesta espurna de llum es converteix en una estrella i podem tenir la sorpresa de la temporada. M'ha agradat, com deia abans, Oriol Romeu. Crec que no sóc just perquè tinc predilecció per aquesta posició al camp. M'agraden aquests jugadors que serveixen com d'engranatge de l'equip, que tanquen quan l'equip contrari ataca, que mou la pilota d'una banda a l'altra per trencar pressions, no? I que en el moment en el que estem allibera a De Jong de tasques defensives, fent que els dels Països Baixos pugui explotar tot el seu talent. De fet, ja ho vam veure una mica la temporada passada, però aquesta temporada espero que sigui la seva gran eclosió. I seguint amb ell, m'ha agradat De Jong. No ens podem imaginar al mig del camp que tenim, juntament amb Oriol, amb Pedri, Gavi, Gundogan, a la que s'acostumin a jugar junts, amb els automatismes i de més, preparem-nos. Si a sobre, i aquí ja és un poco, ciència ficció, si a sobre acaba venint Bernardo Silva, jo crec que hauran d'ampliar l'aforament de l'estadi de Montjuïc perquè, no es podrà aguantar això. De Jong, el que dèiem, ja va donar un pas endavant amb Xavi la temporada passada i ara, a més amb la capitania i amb aquesta ajuda, podríem dir, d'Oriol Romeu, sembla que els galons li han sentat de meravella. No hi parlem mai d'aquests jugadors dels que parlaré ara, però crec que, òbviament, estareu d'acord amb mi, no? M'ha agradat molt Araujo, Koundé i Eric. A vegades som una mica injustos i només ens enfoquem en els gols, no? Les jugades, els dríblings, no? Però si abans parlàvem del mig del camp, la defensa que aquest any té el Barça és boníssima, increïble. Destacant la jerarquia i contundència d'Araujo, la seriositat de Koundé i la bona pretemporada que ha fet Eric Garcia. Un jugador que sempre està en entredit, però que abans de traspassar-ho i portar un altre nivell similar, que no coneix la casa, jo me'l quedaria, que almenys ganes i orgull, això segur que ho té. I m'ha agradat veure que Xavi feia sortir cap al final del partit els nanos del Barça B que han vingut a la gira, com Alex Garrido, Alex Valle, Marc Caçador i Lamine Yamal, que ha jugat 20 minuts i Déu-n'hi-do la qualitat que té. No s'arruga, controla, condueix, dribla. Sembla que tingui 3 o 4 anys més. Piano, com diuen. I no ho vull dir gaire alt, però em recorda a Neymar.
ja està, ja callo. No m'ha agradat la poca competitivitat del Milan, un semifinalista de la Champions i sembla que estigui a un esglaó o dos per sota de l'actual Barça. Per una part això em fa ser optimista, però alhora crec que també l'equip es va contagiar una mica de la poca agressivitat, podríem dir, del rival i van tenir un partit bastant plàcid. Ja us dic, bé, o està bé, perquè almenys no hem patit cap lesió, van poder sortir els nanos del B, el Xavi va poder fer canvis, però crec que al final, bueno, potser jo m'esperava una mica més d'aquest equip, del que realment al final vam veure. Potser el primer partit contra la Juventus, que aquest sí que potser hagués sigut una mica més competitiu, haguéssim pogut veure més coses. Un apunt, la Juventus va guanyar el Madrid en l'últim partit de pretemporada. Ahí lo dejo, com diuen. Tampoc m'agrada que no pugui haver un dia tranquil a Can Barça, quan tot just ens assabentem de la marxa de l'amigo Dembélé i bueno, comencem a pair o ens comencem a fer la idea de perdre la gran estrella. Una estona després ens assabentem que la nova palanca que anava a permetre inscriure tots els jugadors està en perill. Hòstia, llamen a un médico, por favor. Això no se pot suportar. Doncs això és tot. Vinga, culers, que d'aquí res comença la Lliga. Abans, però, tenim el Gamper, dimarts que ve. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, seny, pit i collons, i visca el Barça!